Hola, gallegistes! Si em coneixeu una mica, sabreu que el meu escriptor preferit és Sir Terry Pratchett i que no em canso mai de recomanar els llibres de Mundo Disco. Així que, si voleu saber-ne més i descobrir la connexió que fa anys que hi tinc, aquí teniu una guia molt petita sobre el grandiós i fantàstic món de Mundo Disco. Mundo Disco és una saga de fantasia i humor traduïda a gairebé mig centenar d'idiomes, però malauradament encara no al català, i que ha venut 85 milions d'exemplars arreu del món. Està formada per 41 llibres, però que no cunda el pànico. Aquests 41 estan distribuïts en diverses subsèries de diferents temàtiques, des de la policíaca a la més màgica. I per això aquesta col·lecció és perfecta per a qualsevol lector. Després parlaré una mica més sobre les subsèries principals. Pratchett va començar a escriure la sèrie de Mundo Disco per divertir-se amb alguns clixés de la literatura fantàstica, però els seus llibres van acabar analitzant i criticant-ho gairebé tot sobre la nostra societat. La religió, la noblesa, la política, els bancs, la cultura, la història, l'esport i la humanitat en general. El Mundo Disco, com el seu nom indica, és un planeta pla i rodó que descansa sobre les espatlles de 4 enormes elefants, els quals es troben sobre la closca gegant de Gran Atuin, la tortuga espaial que nada a través de l'univers. Abans que feu qualsevol comentari, deixeu-me que us digui que Mundo Disco està basat en el mite hindú que explica com està format el nostre món. A Mundo Disco hi habiten des d'humans fins a trolls, incloent nans, vampirs, homes llop, dracs, bruixes, mags i un munt de personatges inoblidables introduïts a través de les diferents subsèries i novel·les independents. En primer lloc hi ha les novel·les dels mags, protagonitzades per Rincewind, un mag inepte i covard que, malauradament per ell, sempre acaba participant en tot tipus d'aventures de vida o mort. En segon lloc, la sèrie de les bruixes, protagonitzada per la millor bruixa de tot Mundo Disco, Yaya Ciravieja, coneguda per la seva màgica cabezologia i acompanyada per la bruixa més entremaliada, Tata Og, en les seves missions per salvar l'univers. En tercer lloc, la sèrie de La Guàrdia, protagonitzada per l'antiheroi Sam Bemis, capità de la guàrdia de la ciutat d'Ankh-Morpork, i les seves novel·les emocionants i totalment delicioses, plenes de misteriosos crims per resoldre. I finalment, les novel·les de la mort, protagonitzades per la mort, sí, l'esquelet encaputxat que porta una falç, qui no para de lluitar per mantenir l'equilibri del cosmos i entendre el veritable significat de la vida. Sabíeu que la mort té una neta humana i un cavall que es diu Vinky? Tot seguit us llegiré la resposta que vaig escriure al fòrum oficial de Terry Pratchett, del qual soc membre des de fa anys. Hi havia una vegada una colla d'anys abans que la meva mare em tingués. Va demanar una samarreta d'un catàleg. Uns dies després va rebre una caixa i la va obrir. Fins aquí tot bé, oi? Però va resultar que, degut als camins inescrutables de la causalitat, dins de la caixa no hi havia la samarreta que volia, sinó un llibre anomenat Ritos Iguales. La meva mare va començar a llegir-lo. Al principi estava confosa, però al final li va encantar i va esperar a que arribessin les següents traduccions al castellà. I s'havia de ser molt pacient, perquè en aquell temps la mitjana d'anys per llibre era de 2 o 3, i va fer-se la col·lecció. Anys després, quan jo tenia 8 anys, ella em va introduir a Mundo Disco i aquí estic. Postdata, la meva mare mai va reclamar la samarreta perduda. Trobareu respostes diferents a aquesta pregunta i totes són vàlides. Jo personalment no us recomano que comenceu pel principi ni que seguiu l'ordre cronològic de publicació. A veure, Misha, t'adones que el que acabes de dir és una mica estrany? Sí, ja ho sé, però ja us podeu anar mentalitzant que Mundo Disco no és una saga normal. Personalment, sempre recomano que la gent comenci per Ritos Iguales o Guàrdies, la primera aventura de la guàrdia de la ciutat d'Ankh-Morpork. Però crec que en el fons tothom té un llibre esperant-los que els enganxarà a Mundo Disco de veritat. A internet podeu trobar una pila de guies de lectura i també us podeu descarregar apps genials en anglès com aquesta. We are the Knack Knack Feeble.
Quan acabeu Mundo Disco, i us asseguro que us esperen molts moments de lectura fantàstica, no cal que patiu, encara us quedaran uns quants llibres més de Pratchett, com ara Nación, Perillant o la trilogia de Johnny Maxwell. D'altra banda, us recomano Buenos Presagios, que va escriure amb el seu amic Neil Gaiman fa anys. Sí, com la sèrie d'Amazon protagonitzada per Michael Sheen i David Tennant. Però, sobretot, us queda l'opció de rellegir. Mai ha sigut tan important i divertit fer-ho. A cada lectura descobrireu noves bromes, crítiques, jocs de paraules i picades d'ullet. Les adaptacions de Mundo Disco no han fet més que començar. Ara per ara ja hi ha diverses pel·lícules, àlbums de música, videojocs, novel·les gràfiques i nombroses adaptacions al teatre, entre d'altres. Sabíeu que es va adaptar una obra de Mundo Disco a Barcelona en català el 2015? I no em perdonaré mai haver-m'ho perdut. Ah, la pregunta del milió. La veritat és que hi ha una pila de motius. Tants motius com milions de fans arreu del món. Per a mi és indispensable perquè us farà riure i us farà reflexionar, però sobretot canviarà la vostra manera de veure el món. Això sí, quan comenceu a llegir, ho heu de fer amb la ment oberta. Per molt psicodèlic que us sembli el món de Pratchett, tot té el seu sentit, paraula de Misha. Està basat en mites reals o potser és una paròdia de famoses novel·les de fantasia. Els llibres de Pratchett són literatura? Ell mai va tenir la intenció d'escriure'n, sinó conscienciar la gent, desfogar-se i gaudir escrivint. Hi ha gent a qui els llibres de Terry Pratchett els han acompanyat durant una malaltia, d'altres que els ha fet conèixer l'amor de la seva vida. És probable que fins i tot hagi salvat vides, perquè ha ajudat a gent a superar depressions i plantejar-se la vida d'una manera diferent. A mi em va fer perseguir el meu somni de ser escriptora. Sigui com sigui, podeu estar segurs que Mundo Disco arribarà a la vostra vida en el moment just en el que més necessiteu les seves paraules, encara que no ho sabeu. Potser el fet que hagueu vist aquest vídeo ja és una senyal.